Molt bona tarda a tothom. Primer terme, gràcies per venir i gràcies per convidar-me, perquè la taula és de luxe i m'ho he passat molt bé recordant temes del passat. Jo l'any 2004 vaig fer un llibre que es deia L'espoli fiscal i molta gent d'aquest país em deia: noi, tantes coses que hi ha per escriure, no veus que això no interessarà mai a ningú? No veus que tot va molt bé? I ara, bueno, quedo parat de veure com la cosa ha agafat cos, no? I bueno, ho celebro molt, no? I estic molt content. Bé, clar, què puc dir ara després d'aquestes excel·lents intervencions? Una mica explicar quatre anècdotes de com veig la causa que impulsa aquest possible final de la discrecionalitat tributària i el poder sense fi madrileny que també has descrit tu, no? Que és un fet històric i que des de Brussel·les doncs les anècdotes i els ridículs espanyols de ministres de l'anterior govern i d'aquest govern és que no dona per fer un llibre, es donaria per fer un fascicle diari, perquè realment és sorprenent que aquest, que era el govern dels millors, com supera i l'anterior en aquesta improvisació, en aquesta falta de criteri, en aquesta frivolitat, quan a Europa hi ha una gent molt competent i molt seriosa, no? Mireu, hi ha un exprimer ministre suec, socialdemòcrata, Göran Persson, que als anys 90 va pilotar la sortida de la crisi de Suècia, de la crisi immobiliària i financera molt greu. Socialdemòcrata, diu: quan t'endeutes molt, perds tota la teva llibertat. Això caldria recordar-ho als espanyols, perquè s'han endeutat molt, perquè l'estat espanyol en els quatre últims anys ha duplicat el deute públic. El senyor Zapatero té el rècord Guinness del món mundial en percentatge de PIB i en valor absolut, ha duplicat en quatre anys el deute públic espanyol. Bueno, el rècord Guinness mundial el té el govern tripartit, que del 2004 al 2010 en sis anys l'ha triplicat, el deute públic de la Generalitat, segons dades del Banc d'Espanya, un altre rècord Guinness, no? Bueno, això és interessant recordar-ho, no? Perquè, per exemple, Martin Schulz, que per mi és un excel·lent president del Parlament Europeu, socialdemòcrata alemany, una persona molt sensible a la cultura catalana, coneix molt bé Catalunya, va venir aquí el mes de març, ha estat de les primeres visites que va fer, i jo li vaig fer una pregunta, perquè el conec de fa temps i hem parlat molt sovint al Parlament, li vaig dir, amb un esmorzar que va organitzar el periòdico, i on hi havia tota la cúpula del PSC, hi havia el Pere Navarro, hi havia el Miquel Iceta, hi havia el Joaquim Nadal, i li vaig dir: senyor Martin Schulz, com entén vostè la disciplina fiscal? I llavors Martin Schulz, que és consistent i coherent, com bon socialdemòcrata alemany, va dir el mateix aquí que el que diu a Brussel·les, o a Berlín, o a Atenes, perquè el primer viatge que va fer va ser al Parlament grec, i va dir, diu, sí, la disciplina fiscal, diu, no podem passar els nostres fills els nostres deutes. Llavors ell va dir també, diu, jo em preocupo pels boscos d'aquí 50 anys i com que jo sóc d'esquerres i crec en els serveis públics, també em preocupo pels hospitals públics d'aquí 50 anys. Per tant, com a bon home d'esquerres, sóc el primer interessat en quadrar el pressupost, perquè dèficit avui vol dir impostos demà i possiblement privatitzacions demà passat. I clar, això, dit davant de la cúpula del PSC, doncs vaig trobar que era una reforma, una explicació, diguem-ne, molt interessant de què és l'esquerra sostenible, perquè, per exemple, hem tingut un govern de Convergència durant 23 anys, que, per exemple, la provisió de l'aigua la va fer pública a través de la companyia Ter Llobregat, ha arribat un govern d'esquerres i va tenir un ministre de Medi Ambient d'Iniciativa que portava el tema de les aigües, en teoria de l'esquerra pura, va arruïnar l'Agència Catalana de l'Aigua amb un deute brutal i ara s'ha de privatitzar Aigües Ter Llobregat. Per tant, aquesta seqüència que Martin Schulz va recordar en el Parlament Europeu, doncs, la podem concretar en el cas català, no? Més que res, també trobo a faltar falta picardia a la classe política catalana, perquè jo al senyor Joan Herrera li diria constantment: Joan, mira què voten els verds, nòrdics i alemanys pel que fa a la disciplina fiscal. És a dir, el six-pack, que es va aprovar el setembre passat, vol dir sancions automàtiques als governs que menteixen en el dèficit públic del 0,5% del PIB i sancions als països que superin el límit de dèficit públic marcat del 0,5%. Per exemple, el senyor Montilla va plegar del govern dient: no, el dèficit és de 2.400 milions i va ser de 4.200.
quan es va descobrir després, quan va entrar el nou govern i va fer l'auditoria. Això hauria comportat una multa del 0,5% a Catalunya en retenció de fons europeus si el six-pack hagués estat aplicat. Per tant, jo penso que l'esquerra catalana està out. Alguna esquerra catalana, quan encara diu ah, vostè retalla, vostè retalla, vostè retalla. Escolti'm, vostè és d'esquerres, doncs, si vostè no retalla, d'aquí 4 dies no quedarà res de sector públic. Llavors, i això el Raül Romeva, diputat d'Iniciativa, una persona prou flexible i gens dogmàtica i adaptable, veu molt bé què està passant a l'esquerra europea. A mi, per exemple, ve un diputat verd i em diu Iniciativa és un partit comunista, i jo vaig dir no hi entenc gaire. M'ho va dir un diputat verd flamenc, diu no hi entenc gaire de comunismes, però si tu em preguntes si és un partit anti-business, possiblement liderarà un rànquing en el... I es va dir, no, és que les properes eleccions els grups verds europeus no volem partits comunistes perquè nosaltres anem cap a la centralitat i anem cap a la... volem ser un partit de govern i aquests partits tan anti-business fan molt de mal. I dic, bueno, doncs ja t'entendràs amb els d'Iniciativa, jo no hi tinc res a dir, però diguem-ne, el Joan Herrera, potser un estatge a Brussel·les, una temporada li aniria bé per veure això, no? Clar, després hi ha un altre tema, no? Aquesta obsessió per austeritat, no? Es diu ara hi ha una polèmica entre austeritat i creixement. És fals. A Espanya ni austeritat ni creixement. I en canvi, del 2009 al 2011, els països que han estat austers són els que han crescut. Els països que el 2008, quan va caure la recaptació brutalment com a conseqüència de la sobtada crisi econòmica, van ajustar la despesa i van contenir el dèficit, no han provocat l'efecte crowding out. Avui hi he posat en el Twitter unes dades del Banc d'Espanya del març i abril d'aquest any. Increment de crèdit al sector públic, de la banca al sector públic, més 13%. Disminució del crèdit de la banca a les empreses i famílies, menys 3%. Crowding out de cavall, efecte expulsió, quan el sector públic està tan endeutat i necessita tant col·locat en deute, acapara l'estalvi d'un país i expulsa el sector privat. I llavors entres en una dinàmica de tancament d'empreses, creixement de l'atur, despeses de subsidis creixents, i això ja no hi ha qui ho pari, no? Llavors, els països nòrdics, siguin del color que siguin, van ajustar la despesa, van contenir el dèficit, i quan van sanejar la banca ràpidament, van sortir de la crisi disparats. I us convido a que entreu a l'Eurostat i mireu què ha fet en termes de PIB, de producció industrial, d'exportacions, d'Alemanya cap amunt, Holanda, Bèlgica, Àustria, Bàltics, Nòrdics, Escandinaus, mireu els resultats, creixements d'exportacions del 15 al 20% durant 2 anys, producció industrial del 8 al 15%, PIB del 3 al 6%, taxes d'atur en mínims històrics, taxes de confiança empresarial en màxims fins a poc a Alemanya, i a més exportant valor afegit fora de la zona euro. Llavors, una mica... Si ara hi ha un canvi de govern a Alemanya l'any que ve, per exemple, i entra una coalició socialdemòcrates verds, no hi hauran canvis de fons en la política alemanya, en la política econòmica alemanya. No hi hauran, perquè en bona part, fixeu-vos ara, es diu, oh, és que l'austeritat alemanya, això és un drama per Europa. Escolti, miri, si són els sindicats alemanys qui fa 10 anys, fa 12 anys, van impulsar el gran pacte d'estat sobre el qual Alemanya ha muntat el seu model d'èxit. Els sindicats alemanys van dir, com competeix Alemanya en un món globalitzat? Venent valor afegit, col·locant valor afegit. Per tant, els sindicats acceptem moderació salarial perquè hi hagin increments de productivitat a les empreses, increments de competitivitat i augmentin les exportacions. Però els sindicats, a canvi, que demanem? Absolutíssima moderació de la inflació, control de preus total. És a dir, una política monetària que no erosioni el poder adquisitiu, perquè si tens contenció salarial i inflació del 5%, allò, ara els alemanys podran acceptar una inflació del 5%. Bueno, és que això, aquest pacte, aquest model de creixement, van ser un gran pacte social, empresaris, sindicats, tots els grans partits, però impulsat pels sindicats, perquè diu, si l'empresa no és competitiva, tanca i ens quedem a l'atur. Per tant, i aquest és el model sobre el qual els nòrdics i alemanys han basat el seu creixement. Aquest model té un estrès test brutal amb la crisi del 2008 que amenaça el model de benestar europeu, però el superen amb molt bona nota. Van aconseguir amplis consensos interns, no van fer demagògia, tots van donar suport a l'ajustament dels ingressos del 2008, es van fer els sanejaments bancaris ràpids, el flux de crèdit es va recuperar el 2009, precondició per sortir de la crisi financera,
i a partir d'aquí, exportació industrial, consum, inversió, ja tenim les economies arrencades i ells fortificats ens n'hem sortit salvant les empreses, els llocs de treball i el nostre estat del benestar. I ara venen alguns pics que ho han fet tot fatal, que han mentit en l'estadística pública, que això per un protestant és pecat mortal. Aquí no, per un catòlic això ni tan sols ha de passar pel confessionari. Però en canvi, per un nòrdic, mentir en l'estadística pública és pecat mortal. Pues només cal anar a l'últim govern espanyol que van dir, el Zapatero, el 2011 serà l'any de l'ajuste d'Espanya. Pues sí, sí, dèficit del 6, va ser del 8, del 8,5, del 8,9, clar, llavors el trobava el comissari Oli Ren i amb uns ulls com a plats, diu, és que d'ahir a avui 40 bilion de desviació, diu, que espera't, que ja veuràs com la setmana que ve puja més. Clar, llavors això, han perdut tota la credibilitat. Clar, llavors ara surt el Rajoy, Eurobonos, amb la Unió Bancària, amb Europa, tota la llista aquella, clar, i es foten un tip de riure, no té cap credibilitat. I és més, els nòrdics diuen, si haguéssiu fet bé la feina, tindríeu eurobons. Perquè ara tenim el 90% de l'opinió pública nòrdica en contra dels eurobons amb aquest personal que hi ha aquí baix, governant. Però vull dir i a més, compte com es fa això, perquè el 2014 pot haver-hi un Parlament Europeu on hi hagi més antieuropeus que partits proeuropeistes. Perquè els liberals de Finlàndia, primer partit des de l'any 60 a Finlàndia, pràcticament, bueno, combinat amb el socialdemòcrata, el partit més europeista de Finlàndia, doncs li van coincidir les últimes eleccions fineses amb el rescat de Portugal, va perdre 15 punts. I llavors un partit, els trufins antieuropeu, del 4 al 20%. El canvi sistèmic més gran en el mapa electoral des de la Segona Guerra Mundial a Finlàndia. Que ara els liberals finesos són els primers de dir ara hem de fer eurobons amb aquests? Ni pintura. Llavors, qui s'ha carregat els eurobons? Els espanyols, que els tindrien si haguessin fet la feina d'una altra manera. No? Per tant, des d'aquest punt de vista, clar, a mi jo disfruto molt quan sento el ministre Schäuble alemany, Wolfgang Schäuble, que li pregunten, defineixen quatre paraules què entén per unió fiscal. I ell diu, to interfere in the budget of the member states. Que això m'encanta, és una cosa allò... És a dir, jo entenc per unió fiscal interferir, i llavors jo penso, això és el que els catalans no hem sabut fer col·lectivament amb els pressupostos espanyols. Anar junts a Madrid, som 46 diputats, i dir, escolti, aquest... perquè clar, a mi m'ha preguntat el comissari d'Economia, amb un sopar fa un mes i mig, juntament amb el president del Banc Europeu d'Inversions. En aquest any 2012, quina és la inversió pública en infraestructures més important del govern espanyol per sortir de la crisi? I dic, tramo de AVE, Zamora, Orense. Llavors, al·lucinen i dic, però diu, quanta gent hi ha a Zamora i quanta gent hi ha a Orense? Dic, poquíssims, però el que importa és que les empreses constructores facturin. Les constructores de Madrid no poden quebrar, que són els deutors de Bankia. O sigui que Bankia no pot caure perquè s'emporta les constructores. Per tant, el model del Gran Madrid és, si peta tota la península, més igual. L'important és salvar les constructores de Madrid. I si hem de fer aves al desert, els farem, perquè ha de girar, la roda ha de girar, que és el que estan fent. Llavors això, o els catalans fem alguna cosa ràpid, o tenim un problema, però això ens acabarà expulsant. Però és que Europa ara descobreix la monstruositat del desastre, no? la gran dimensió del desastre. Des d'aquest punt de vista, jo penso, ostres, tant de bo això de la Unió Fiscal vagi a fons, no? I realment la situació espanyola és molt desesperada. Llavors, per acabar aquesta intervenció, jo diria, jo comparteixo una opinió de Germà Bel que ens va dir en un sopar que, vista la impotència catalana nostra de condicionar la política autonòmica federalitzant i la política econòmica, fiscal, inversora de l'estat espanyol, el que fa la Merkel és un win-win situation per Catalunya. És a dir, és posar ordre i seriositat de segle XXI en un gran Madrid que funciona com el segle XIX, que funciona amb tics de segle XVIII i segle XIX. Llavors això penso que no ens ha costat una crisi molt dura, però que si al final han d'interferir el pressupost del govern espanyol, això serà el cel a la terra, serà un amic posar ordre, perquè si no aquesta gent ens enfonsa, que ja està passant. Això ho va dir el Duran i Lleida, que no és un radical, en el discurs d'investidura, ja basta d'arruïnar a Catalunya, i vaig pensar, ostres, jo no ho hauria dit tan bèstia, però bueno, els temps, bueno, el llenguatge que davant de la ciutadania també ha de ser
ha de ser clar. I per acabar, quan es parla d'unió fiscal, no penseu en una harmonització total tributària. És a dir, els indirectes sí que són fàcilment harmonitzables, però en els directes, el model americà, hi ha molta literatura econòmica que explica els beneficis de la competència fiscal. Per exemple, Florida té un impost de societats del 5%, un dels més baixos dels Estats Units, i en canvi Delaware, que és un estat que segur que no sabríeu situar en el mapa, sí, Tom Cruise hi va rodar una pel·lícula, però d'aquelles de The Client, no? Llavors una mica ja sabeu on para, no? Però Delaware té el tipus d'impositiu més alt dels Estats Units, un 12%, si no vaig errat. Doncs sabeu on hi ha la major part d'empreses del Dow Jones que cotitzen al Dow Jones domiciliades fiscalment? A Delaware. Per què? Doncs perquè a Delaware hi ha uns tribunals de justícia en gestió d'operacions societàries d'OPAs i adquisicions, ofertes d'adquisicions i tal, que en 3 setmanes et ventilen una OPA d'una gran empresa amb una altra. No en 3 anys, com va passar aquí en Gas Natural i amb Endesa, que al final es va podrir, i en Endesa alemana que catalana. No? Però llavors, clar, això vol dir que les empreses al final diuen que jo m'estalviaré diners a Miami, sí, no, però en canvi a Delaware tinc els millors despatxos d'advocats especialitzats en aquest tipus de gestions i els millors tribunals. I aquesta competència també en l'àmbit jurídic estimula els altres estats menys eficients a tenir millors tribunals i per tant no és a race to the bottom que hi hagin tipus impositius diferents entre Delaware i Florida o entre Irlanda i França. Clar, a França ells què voldrien? Tota la fiscalitat igual, però això jo veig difícil, perquè quan vam votar la directiva del Common Corporate Tax Base Tax, diguem-ne, que intenta harmonitzar la base imposable a l'impost de societats, molts diputats de molts grups, de grans grups dels països nòrdics, deien molt bé la base, però els tipus, cadascú els seus. Perquè als Estats Units, com ha dit molt bé la Núria, els estats tenen amplis marges sobre els grans impostos i l'harmonització ve a través més de la via del mercat de factors productius i de mercats laborals semblants. El que no pot ser, hi ha molta més distància entre el mercat laboral danès, dels més flexibles del món, i el mercat laboral espanyol, el més ineficient i rígid del món avançat, que no pas entre els mercats laborals de Delaware i Florida. Per tant, és a través de l'harmonització dels mercats de factors, o de l'aproximació creixent dels mercats de factors, que Europa tindrà una convergència. El que està clar és que Europa no pot conviure dintre la mateixa moneda un país com Espanya, amb aquest mercat laboral tan desastrós, i un país com Alemanya o Dinamarca, que tenen un mercat laboral molt dinàmic, molt flexible, que el reformen constantment, que l'adapten al món canviant que vivim i que és una gran font de generació d'eficàcia econòmica. No com aquí, que és una gran font d'expulsió de la gent jove i de la gent que té més capacitat d'aportar productivitat a una empresa. No? Per tant, doncs vivim uns moments històrics i tant de bo doncs Europa entri a fons en l'estat espanyol, perquè si no, jo de la cimera d'avui no n'espero gran cosa. Com deia abans, i amb això acabo, Alemanya, els alemanys poden agradar o no, però són previsibles, consistents i coherents. I el Partit Socialdemòcrata Alemany està en contra dels eurobons, tal i com els planteja l'Holland, que per cert avui retirava la seva proposta, perquè ja ha acceptat que fins que no hi hagi uns anys de disciplina fiscal, els alemanys no acceptaran mutualització de deute. I això, a l'Holland, avui ja he llegit alguna crònica, deia, jo he fet una campanya electoral típicament socialista de prometre l'oro i el moro, i ara, back to reality, welcome to the real world, perquè realment ara tenim això. No? Però en tot cas, sí que jo, diguem-ne, jo pel cas espanyol, i amb això acabo, i avanço una mica el que veig, no crec que hi hagin més compres de deute públic del Banc Central Europeu espanyol. No crec que es puguin fer més operacions com aquelles que es van fer per Nadal i el mes de març, long term refinancing operations, a través de les quals es va injectar 1 bilió d'euros al sistema bancari, perquè no ha tingut cap efecte sobre el crèdit al sector privat, sinó que ha servit per finançar més deute sobirà. Per tant, ara la banca espanyola té un 40% del deute espanyol. Això és un risc brutal. Rieu-vos de la bombolla immobiliària, com esteu ofegant a la banca, si s'ha de fer un haircut de deute espanyol, ens anirem tots a les muntanyes a caçar conills, perquè realment és molt perillós. Per tant, a Espanya li toca troica per etapes.
i per tant doncs, és el meu escenari més probable, i a veure si algú posa ordre, perquè Espanya ha perdut tota credibilitat com a agent negociador. Amb els catalans sempre ha incomplert els pactes, els bascos és diferent perquè heu tingut la paella pel mànec, la recaudació a la butxaca, i aquí es pot negociar de més d'igual a igual, però Europa descobreix que no és un problema aquest del govern anterior, que era frívol i inconsistent. El Gran Madrid genera governants de partits diferents que s'alternen al poder, doncs, que no són previsibles, que no són consistents, que no són coherents i que no són eficaços. I el Rajoy et passa de no dir res dels eurobons a d'un dia per l'altre demanar els eurobons, i aquests canvis sobtats són el que l'Europa avançada queda completament descol·locada. Moltes gràcies, i ara doncs, si fem un col·loqui, doncs, en parlem.